Mercabarna és una ciutat alimentària que funciona les 24 hores del dia per proveir d'aliments frescos a més de 10 milions de consumidors. En aquest recinte de 90 hectàrees hi ha més de 700 empreses especialitzades en l'elaboració, distribució, importació i exportació de productes frescos i congelats, que l'any distribueixen més de 2 milions de tones d'aliments i que fan d'aquest polígon un autèntic motor econòmic i un espai d'ocupació i d'oportunitats laborals i empresarials. En el recinte de Mercabarna es concentren els mercats centrals de fruites i hortalisses, del peix i l'escorxador de la ciutat. A només 10 quilòmetres del recinte, a Sant Boi de Llobregat, Mercabarna disposa d'un altre espai de 4,5 hectàrees, on s'ubica Mercabarna Flor. En aquests mercats hi trobem una àmplia oferta i varietat d'aliments procedents de la producció local i d'arreu del món. I cada dia, majoristes i detallistes fan el procés de compra-venda seguint les lleis de l'oferta i la demanda. Mercabarna també té un pavelló polivalent, una instal·lació amb empreses que comercialitzen productes elaborats i semi-elaborats. I finalment, dins del recinte hi ha la zona d'activitats complementàries, coneguda com l'ASAC, on s'agrupen empreses dedicades a donar valor afegit als productes i serveis als clients. Situada a la zona franca de Barcelona, Mercabarna està enmig d'un pol logístic de primer ordre. La presència d'importants infraestructures de transport garanteix la rapidesa de l'entrada i sortida dels aliments peribles per terra, mar i aire. La seva immillorable ubicació logística i la gran varietat de productes frescos que mou a diari afavoreixen el posicionament de Mercabarna com el hub alimentari del Mediterrani Barcelona. El volum d'exportacions de les empreses del recinte actualment representa el 30% del total comercialitzat. Mercabarna posa al servei de les empreses eines per potenciar la seva competitivitat. Una d'elles és l'Observatori de Tendències, que estudia temes emergents i de futur que poden afectar el model de negoci de les firmes del recinte. Una altra eina són els serveis de formació, que estan especialitzats en cursos d'alimentació i comerç i doten a les empreses de professionals qualificats. A través de les beques Mercabarna, concedeix ajuts econòmics a les empreses del recinte per fomentar l'ocupació d'universitaris i aturats. La col·laboració entre el sector públic, representat per Mercabarna, i el sector privat, representat per les associacions empresarials del recinte, explica aquest model d'èxit i també és la clau a l'hora d'impulsar la renovació d'infraestructures i millorar els serveis. El respecte per l'entorn és una de les pedres angulars de la gestió de Mercabarna. Per això té unes infraestructures a mida per recollir i separar correctament els residus que generen en l'activitat diària. Mercabarna és també un referent en polítiques de responsabilitat social. És capdavantera en l'impuls de projectes contra el malbaratament alimentari. En aquest sentit, les empreses del recinte donen 1,5 milió de quilos de productes al Banc dels Aliments perquè aquesta fundació les distribueixi entre entitats socials. Amb l'objectiu de promoure hàbits d'alimentació saludable, especialment entre els infants, Mercabarna i els gremis majoristes impulsen 3 campanyes educatives adreçades a escolars. Mercabarna és una ciutat que treballa dia a dia per abastir d'aliments frescos als ciutadans. Una ciutat líder i competitiva, que posa la innovació al servei de les persones i les empreses.
que promou els hàbits de vida saludable i l'educació alimentària. Una ciutat que té cura del medi ambient i que s'implica en causes solidàries. És, en definitiva, un equipament clau per als ciutadans. Una ciutat dins d'una altra ciutat que no s'atura mai.